Condis aposta per la producció artesanal i de l'entorn amb una línia de productes de qualitat, productes de granja criats com es feia antigament, a l'aire lliure i en un espai privilegiat. Pollastres i ànecs amb el sabor d'abans, productes de la granja louisiana. La granja louisiana està situada al bell mig del delta de l'Ebre i el delta és una zona humida de 320 quilòmetres quadrats, que és una de les zones humides més importants de tota la Mediterrània. La nostra història empresarial va començar a mitjans dels anys 90 perquè ens vam donar compte que el consum d'aquest tipus d'aus, d'ànecs, de diferents races i de pollastres estava molt vinculada a lo que era la cultura gastronòmica d'aquesta zona. Tot i que al principi només érem productors, a través dels anys, a principis ja de l'any 2004, ja vam iniciar un altre cicle on fem ja tot el procés productiu, des que l'au naix fins que un consumidor pot adquirir el nostre producte als diferents punts de venda. Aquí ens dediquem a criar ànecs i pollastre de corral. L'alimentació se basa en un 75% de cereal i dins del 75% de cereal hi ha un 50% de panís. Entre el tema de l'hàbitat també vigilem que no hi hagi més animals del metre quadrat que toca, perquè és molt important que tinguin ells el seu espai per a poder-se estar de la manera que ells vulguin. Necessiten tenir una qualitat d'aigua que sigui una qualitat sempre en aigua correnta, límpia, perquè l'aigua, el que beuen, és molt important per a transmetre el sabor de la carn. Tenim tots els parcs tapats en una sàcia perquè no ens entren animals de l'exterior, perquè és molt important que no vinguin animals d'altres puestos que poden portar algunes malalties. Tant el pollastre com l'ànec tenen un creixement natural. El temps òptim per a poder-lo consumir seria entre 10 setmanes a 14 setmanes. Dins la línia dels ànecs tenim diferents estirpes i races. Tenim el pato barberí, tenim el pato mular, llavors tenim també el caquis. Si parlem, per dir alguna cosa, de l'ànec barberí, és un ànec que pesa sobre uns 2 quilos, té molt poca grassa i hi ha molts restauradors que molt demanen. Si parlem del pato mular, és un pato que és més gran, és un pato que fa sobre 3 quilos, 3 quilos 500, i d'alguna manera té un pèl més de grassa i serveix per a altres restauradors que també molt demanen. El producte ara es pot consumir a casa i el podran trobar al supermercat Condis. Sempre hem tingut una idea molt clara de que volíem fugir de les grans produccions perquè per l'hàbitat que tenim i l'espai que tenim a casa volíem fer un producte de la màxima qualitat. El fet que tot el procés se fa aquí, que no tens que fer transport extern, tot això també ajuda a produir aliments de forma sostenible. És molt important que el nostre consumidor tingui la garantia i la confiança que el que compra està tractat amb molt carinyo, amb molta responsabilitat, perquè de fet aquesta és la nostra tasca dia tras dia del nostre equip. Us convidem a gaudir del sabor dels ànecs i pollastres de la granja louisiana, situada al bell mig del delta de l'Ebre, reserva de la biosfera.